Ei, hola gent. Sí, ahir vam tenir sopar amb espectacle. Un espectacle que ens ho van oferir la fauna que tenim per la zona. Vam tenir la mala sort, bueno, la bona sort i la mala sort. Primer la bona, que vam poder veure una guineu amb un animal a la boca, que no sabem exactament què era, i la dolenta és que no ho vàrem poder gravar perquè la càmera estava mal configurada. Bé, jo estava segur que la Colau anava amb el grup que hem vist primer, però no, perquè al cap d'una estona va aparèixer amb els seus dos ratotnyos. I aproximadament, al cap d'una hora, tornen a aparèixer el primer grup que havia aparegut de baixada i en aquest cas pues, de tornada. Veieu que els petits ja no es queden endarrerits, sinó al contrari, i se'ls veu més cansats, es veu que s'han fotut una festassa per la zona, i bé, ja podeu veure la sorpresa que vam tenir mentre sopàvem. Llàstima de no haver pogut gravar a la guineu que ens va passar per davant mentre estàvem sopant, amb algun animal a la boca.